podem estar parlant del primer macrofestival benèfic. Esperem que siga un èxit i puguem repetir-lo durant molts anys. A tots vosaltres, amics, és una gran satisfacció per a la Junta de València esta col·laboració que tenim de vosaltres. Encara que anem a passar un ratet molt divertit i entretingut, estem lluitant, recordem-ho, contra l'enfermetat del segle XXI. Veritat que totes les lluites haurien de ser tan agradables. Moltes gràcies i bona nit. Començarem amb un petit homenatge a la sèrie de més èxit de la història de la nostra televisió valenciana, l'Alqueria Blanca. Falcó, don Miquel Falcó. Ai, quin alcalde que tenim en Alqueria, veritat? No té vostè una altra feina que fer? Ui. Posa'm la conferència que no tinc tot el matí. Perdone, a veure, este número no és de governació? Que ha passat res en l'Alqueria? Clar que passa, com a que sóc el governador civil, don Luis Nozal. Ai, que no ho trobe... A veure... Ara, ja està. Don Miquel, li passe una cridada de governació. És don Lluís Nozal, el governador civil. Recollons! De bon matí. Acaba d'arribar i ja tinc que solucionar el primer problema. I deu ser gros, perquè diu Blanca que és el governador. Sí, digue'm, Miquel Falcó, alcalde de l'Alqueria. Als seus peus, don Luis, servidor de vostè. Què necessita de mi? Què necessite? Escolte, vostè no tenia que anar a càrcer a presentar una gala benèfica contra el càncer? Redeu! Espera que agarre la llibreta. On estarà la... No cal que la busque, perquè té que anar avui dia 10 d'abril. L'esperen esta vesprada. Així que ja tarden a agarrar el cotxe i cap a càrcer. Ho té clar? Més clar, aigua. Ara mateix, don Luis, agarra el cotxet i em posa en carretera. D'ací unes hores ja estic allí. Molt bé. I digue-li a la telefonista que el problema ja està solucionat, que si no esta nit no podrà dormir. Descanse, que li ho diré. Blanqueta, com estàs? Si és el tio Pep, l'home més treballador i més graciós de l'Alqueria. Graciós algo queda. Però treballador... Algun dia sí que he sigut treballador. Però són molts anys, Blanca, són molts anys. Ara només què puc fer? Cistells, cabassos i espardenyols de careta. Què et pareix? Ui, que em pareix que ha treballat vostè massa tota la vida. I res, que ja m'agradaria a mi estar com vostè a la seva edat. I la maquineta va o no va? Ui, clar que va, perquè no havia d'anar. Ui. Pues nada, posa'm una conferència en Portaceli que vull parlar amb don Cipriano, que fa més de 10 dies que no sé res d'ell. Ai, tio Pepe, en este moment no pot ser. Torna d'ací una estoneta. Com que torne? No d'ací no me'n vaig. Hasta que no parlen don Cipriano. No ja te ho dia jo que estava trencada. Que no està trencada, és que estan les línies ocupades. Bo, esperaré que me sentaré un rato en esta gent que també estarà esperant a parlar per telèfono. Jo d'ací no me'n vaig hasta que no parle per telèfono,
Però quines persones diu vostè? Ui, i si és d'ahí baix? Pues n'hi ha poquetets. Ai, Però si vostè esteu com a gom. ai, quina calor que m'ha agafat, tio Pep, ai. Que aquestes persones m'estaven esperant a mi. Hola. Sí. És que vaig a presentar la gala contra el càncer, així en càrcer. Bona nit, bona nit. Ai, mira, ja sona la centraleta. Centraleta d'Alqueria Blanca. Centraleta d'Alqueria Blanca, diga. Ui, a veure si està trencat. Tindrà raó el tio Pep. A veure ara. Centraleta d'Alqueria Blanca, diga. Blanca, soc Lluís i estic així a l'Alqueria. Necessite parlar amb tu, per favor. En mi no tens res que parlar. I en ningú de l'Alqueria tampoc. Blanca, te ho demane, per favor, escolta'm. Mira, massa favors demanes tu. Què vols ara? Tu no saps el mal que mos has fet a tot el poble? Clar que ho sé, però per això vull demanar perdó a tots, un per un. Han passat 2 anys i estic molt arrepentit d'allò que vaig fer. Va, què vols? Acaba d'una vegada. Vull que parles amb el tio Pep i li contes les meves intencions, perquè si ell em perdona estic segur que tota l'Alqueria també ho farà. Amb el tio Pep? Mira, així el tens. No, dis-li que s'espere, que vaig cap ahí. Ai, tio Pep. Ai, quin mal de panxa que tinc. Això és que haurem menjat fer els bullits. Ai, no, que això és més gros, tio Pep, això és molt gros. Gros? El mal de panxa o els ferols? Però els posats més xicotets o no? No, tio Pep, això és... Això és el mal de panxa que tinc, això. Estic fatal? Dona així. Tio Pep, no em mire d'eixa manera. Vinc a demanar perdó. Em dones el perdó? Bueno, xiquet, jo crec que a l'hora de la veritat el vas portar com un home. Això és de veres. Tu no eres d'això. Tu eres un altre en aquest moment, perquè saps què t'ha de dir? Que la fama i els diners bruts guanyats de mala manera no fan patrimoni. Així és que jo saps què pensar, Blanca? Vostè dirà. Que jo el perdone i el Pedreguer també. Si vostè el perdona, el perdonem tots. Gràcies per vindre. En primer lloc, començarem el festival amb una molt jove parella de ballarins. Ells ens han fet una xicoteta selecció de balls esperant que siga del vostre agrat. Amb tots vostès, des de la localitat d'Alfarrasí, tenim el gust de presentar-vos a Aida i Joel. Cuerpo se derrama con lluvia.
grup que ve a continuació s'inicia a les festes de moros i cristians d'Ontinyent l'any 87. Al llarg de tots aquests anys ha participat en moltíssims actes festius tant a nivell nacional com a nivell internacional, principalment a ciutats franceses i italianes. És molt recent la seva intervenció a Eurodisney París. En primer lloc, ens interpretaran una peça de ballet clàssic que esperem que siga del vostre agrat. Amb tots vostès, el ballet òpera d'Ontinyent. Tindrem el gust de presentar-vos a l'artista revelació d'aquesta nit, encara que no ha figurat en cartell, perquè fins a última hora no hem pogut saber si comptàvem o no amb la seva presència. Ella és natural de Xàtiva, encara que actualment viu a Rocla. Des dels 11 anys s'inicià musicalment amb estudis de solfeig i piano, però no ha sigut fins fa molt poquet, quan s'ha iniciat com cantant de la mà del seu cosí germà i padrí, Juan Bautista. Començarà interpretant-nos una de les millors salses de la història de la música, coreografiada per la professora de ball Mari Paz Albort i la seva parella. Amb tots vostès, Cristina Martínez. Aquest festival no és altre que la combinació de dues raons de molt de pes per a la persona que actuarà a continuació. La primera són les ganes de donar a conèixer un treball que, com molt bé ell diu, resumís tot el que ha fet al llarg dels últims anys, amb els diversos escenaris de la comunitat valenciana. I amb les diverses televisions.
La segona raó és la lluita contra el càncer, cosa que per a ell és el més important, perquè abans d'organitzar aquest festival, ell ha participat com a convidat en nombrosos festivals benèfics. Esta combinació de motius fan que per a ell aquesta actuació siga la més important de la seva vida. Amb tots vostès, Juan Bautista. Que yo te vengo a dar. De sol. Hace tiempo que no he vuelto a verla y ya no sé qué será de Noelia. ¡Noelia! La flor de la libertad que no se pudre ni muere. Mi tierra en mi desolación. Hay un fuelle que rezonga y en la cortada mistonga, bajo el burlón mirar de las estrellas que con indiferencia hoy me ven volver. els col·lectius culturals més importants de Sumacàrcer començar amb dues professores que impartien classe a xiquets, però a poc van anar adquirint força fins a plegar a participar en un programa de Canal 9, així com innombrables gales benèfiques i celebracions festives, obtenint molts premis d'interpretació i coreografia al llarg de tota la província. Actualment compta amb 5 professors que imparteixen classes de ballet, dansa contemporània, dansa espanyola, funky, balls de saló i pilates. A continuació, ens interpretaran 2 playback que van ser destacats a la gala benèfica contra el càncer, celebrada recentment a Sumacàrcer. Amb tots vostès, Associació Balla amb nosaltres de Sumacàrcer. Save the world. Tick tock, tick tock.
que no haurien de faltar-nos a la vida. Un és l'humor i l'altre seria la il·lusió. Aquesta nit, afortunadament, gaudirem d'aquests dos elements. Pel que fa al primer d'ells, la persona que vaig a presentar-vos a continuació, encara que és nascut a Sanlúcar de Barrameda, Cádiz, els seus inicis professionals es produïren a Barcelona, actuant en mítiques sales de festes. Més avant va passar pel Teatre Olímpia, que li va obrir les portes de la Comunitat Valenciana, i actualment és un dels més importants... Espera, Blanqueta, Ai, espera. Ja va fent seues, a veure. Que encara no havien acabat els xiquets, que tenen un altre ball. Ai, ja ho han fet malament. Sí. Mos perdoneu. Ha sigut per culpa d'ell. Ha sigut per culpa d'ell. El Roín té la culpa, el Roín té la culpa. d'un senyor nascut a Sanlúcar de Barrameda, Cádiz, que els seus inicis professionals es produïen a Barcelona, actuant en mítiques sales de festes. Més avant va passar pel Teatre Olímpia, que li va obrir les portes de la Comunitat Valenciana, i actualment és un dels més importants pilars del nostre humor, malgrat que València no és la seva terra d'origen. Ha editat un treball discogràfic. Ja ha passat pel programa... Jo també m'equivoqué, guapa. Tu sempre. Tu sempre ho fas tot malament. Vinga, hasta luego. Ha editat un treball discogràfic i ha passat pel programa de televisió espanyola No te rías que és peor.
Ella ha estat per tot el territori nacional amb una gira que va fer als anys 2001 i 2002 a Manolo Escobar. És per a nosaltres, sobretot per a mi, un gran honor rebre el grandíssim humorista Carlos Manuel. Ole. Venga, ese aplauso que se note. He venido yo aquí por venir. ¡Ay, ay, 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 ay! Ay, corriendo siempre tras del arcoíris, mereciendo siempre el verdadero amor, intentando hacer míos sus colores, alcanzando lo que nadie consiguió. Cuando más me empeñaba en atraparlo, más cansado me sentía el corazón. Y es que no hay que buscar allá lo alto, cuando hay tanto querer alrededor. Buscando la felicidad del mundo entero recorrí sin comprender que tuve la música un poco. Buscando la felicidad, aunque ciego sin saber que la tenía desde que te conocí. Buenas noches, cárcel, súper contento de volver a estar con todos ustedes. Gracias a todos, el año pasado trabajé por 4, este año lleno. A las 4 de la mañana no quedaba nadie. No me pegues aún, Ay, viví obsesionado por mis sueños, sin parar hasta poderlos realizar. No tenía tiempo para darme cuenta que a tu lado lo podía encontrar. No me eches foto, Y ahora veo claras las respuestas, y en mis manos siempre estuvo en realidad. Y es que no hay que atrapar el arcoíris, sin buscarlo llega la felicidad. Buscando la felicidad sin saber que la tenía desde que te conocí. Que la tenía desde que te conocí. Que la tenía desde que te conocí. Aquí sí que se trabaja bien. No en la calle con el frío que hacía. No ríete, pero entre congelado. Hija mía, la 1, las 12:30, la 1, la 1:30, no venía nadie a la plaza. Qué nervio tenía, qué nervio, digo, vendrá alguien. A las 2 llegaron 4 o 5 señoras y los festeros. ¡Oh! Y a las 4 que salía yo quedaban los festeros solos. Pero bueno, yo me dijeron cárcel, digo, quiero volver porque no me vio nadie. Y más para esta causa. Y digo, ¿sabes qué? Que como es en el teatro me pongo el traje nuevo. Bueno, de verdad, gracias de todo corazón, súper contento por trabajar aquí contra la lucha contra el cáncer, de verdad. Aquí nosotros ponemos lo que sabemos hacer, que es, yo por lo menos lo mío es hacer un poco reír, cantar una canción, unos chistes, me quito el pantalón y nos vamos, ¿vale? A mí reír lo que queráis, yo voy a enseñar la chupinilla, ¿verdad? Lo mismo. Pequeñita pero tengo. Y total, para lo que tengo me da igual. Y encima no la tengo aquí. Me ha dicho mi madre, vete la vinagre que se pone gorda, pues déjala. La voy a dejar 3 meses, como engorde me meto yo entero. A ver si me pongo bien de una vez. ¿Sabes qué pasa? Que como soy de Cádiz, pues hago muy bien la mariquita. Bueno. Todo el mundo dice, soy de Cádiz, pues mariquita, seguro. A mí me da igual. Es que en Cádiz, en carnavales, todo el mundo nos vestimos de mujer. Por eso tenemos que ser mariquita. Pues en Cádiz no queda ningún mariquita, están todos en Madrid y Barcelona, bueno. Y en Valencia estoy yo solo. ¿A qué hago bien la mariquita? Pues yo soy casado, Soy casado 4 años ya, tengo una hija de 25. Bueno, oye. Que yo me lo paso. Déjalo que disfrute. Déjalo que disfrute. Total. Verás cuando me quite el pantalón saldrá corriendo, no te preocupes. Bueno, de verdad,
Gracias de verdad por estar todos aquí y por colaborar, que eso es lo más importante. Espera, foto. Ya que no hay cámaras, pues por lo menos que hagan foto. Bueno, pues gracias a todos, ¿eh? Yo tengo mi tiempecito y lo que no quiero es eso, que lo paséis lo mejor posible en mi compañía. Mi nombre es Carlos Manuel, soy de Sanlúcar de Barrameda, lo he dicho antes, provincia de Cádiz, y es la pura verdad. Cádiz tiene esa fama, pero a mí no me importa. También está Madrid, el Chulapo y el Pinche. También está Albacete, Pumpuña, ¿me entendéis? Bueno. Y no digo más porque es pequeño. Y también está Cataluña. Qué buena gente que son, topa ellos, topa ellos. A mí me da igual, yo tengo un amigo mío catalán que se acuesta con la vecina por no gastar la mujer. Reíros, que la semana pasada habían 8 catalanes bañados en la playa y un catalán de los 8 le dijo a los otros 7 de cachondeo: quien salga primero paga la comida. Se ahogaron los 8. Da igual. Buena gente, pero topa ello. A mí me lo va a contar que yo he vivido 11 años en Barcelona. Yo no he tratado a los catalanes, pero ellos a mí tampoco. Yo cuento 3 chistes de cada capital y ninguna capital se molesta. Este es el que me gusta más de los catalanes, ¿eh? Aquí va para cárcel, para todos ustedes, 3 de cada, ¿eh? Y así ninguna capital tiene que molestarse. Y el humor lo sacamos donde sea para que ustedes se diviertan. 14 años la niña, el padre multimillonario, catalán. La niña caprichosa, no quería regalos ese año, quería algo especial. Y mira a la niña para pedir al padre lo que quería. Papá. ¿Qué hace el padre? ¿Qué quieres? Tu hija me dice: yo no quiero más regalos este año. Y dice: ¿qué quieres tú? Yo quiero algo especial. Yo quiero un viaje en avioneta. Y yo: está hecho una mía, tu padre con dinero. La coge de la mano, se la envía a un aeroclub y le pregunta al piloto: mi niña cumple 14 años, ¿cuánto vale un viajecito? 20 minutos. Y es el piloto: 150.000. Blanco se quedó el catalán. Mira si se quedó blanco, que hasta el piloto se dio cuenta que era catalán. Y se lo dijo enseguida: coja a su niña de la mano, súbasela a la avioneta, anda, que le voy a hacer el viaje en los 20 minutos gratis. Ahora, como me diga una palabrita durante los 20 minutos del viaje, te cobro 50.000 más. Escucho gratis y mira el catalán corriendo. La niña de la mano a la avioneta, sube el piloto, la avioneta en el aire. Y a la que está en el aire, la avioneta, dice el piloto: ¿qué no va a volar este tío? Por el huevo, chaval. La avioneta para arriba. En picao. El catalán ni pío. La avioneta para arriba. Ni pío. 20 minutos, media hora, el piloto negro no sabía qué hacer con la avioneta. Aterriza, lo coge de aquí todo cabreado y le dice el piloto al catalán: anda que me has ganado el viaje, ¿eh? Es que no me has dicho ni pío durante el viaje. Y hace el catalán muy serio: uy, que ha habido un momento que un poco más y me haces hablar. Y le dice el piloto: ¿cuándo? Dice el catalán: cuando se me ha caído la niña. Yo cuento rápido, no lo cogéis. ¿A que no? ¿A que esta gente no ve nada? ¿Eh? ¿A que no? ¿Verdad que yo lo hago muy rápido, verdad? Pues claro, por eso lo hago yo, para que no lo cojáis. Mira, en el colegio, y ¿sabes, niño? Monumentos y capitales con mímica. Va a ser bonito. ¿Eso qué es, Juanito? Se da toda la libertad en Nueva York. Oye, Juanito, a ver tu Pepito, ese Pepito. El Pepito, eso que se la torre de Pisa, Italia. Oye, Pepito, a ver tu Sara. Va la Sara, se pone el dedito aquí y empieza: tic, tic, tic. Tic, tic, tic. Y hace la maestra: Sara, ¿esto qué es? Es Zaragoza. La capital, la Pilarica. Está muy raro. Bueno, y ahora ya 3 chistes de mi tierra de Cádiz y nos quitamos el pantalón. Esto: a la media hora de estar la mariquita paseando por la playa, una mujer toda desnuda, tirada en la arena así.
Y le dice una mariquita a la otra, dice, mira Maripili, una figa se pisa la que es venenosa. En valenciano. Bueno, gracias a todos. Y ahora sí, con mucho cariño, de verdad, disfrútenlo como yo disfruto de este número. Lo tendría que hacer porque, claro, no me lo vieron nadie aquí el año pasado. Y digo, pues lo hago que estará lleno el teatro. Venga, para todos. Las 5. me wrong, ain't gonna do you no harm. No. This bomb's for loving and you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Love's telling you, holding you tight. Hold me tight, y'all. Sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. Baby, you can turn me on. Sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. Baby, you can turn me on. La historia
el corazón, igual que a ti, igual que a los demás, de tanto andar en busca de un amor de carnaval. Que no quiero escuchar juramento, ya sé que no puedes ser fiel. Me importa besarte un momento, sintiendo tu aliento en la piel. Que me escuchas, que vivo pachucha, que llame la ducha, le diga el calor sensual. Hoy me recuerdo tirándome al fango, bailando este tango como el carnaval. Mientras que vivo en oscuro de carnaval. Concluirem la primera part d'aquesta gala benèfica. Un dels col·lectius més importants que integren l'associació Balla amb nosaltres de Sumacàrcer és el de les xiques de ball modern. Your big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take all the world someday. You got on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it now. to break free from your life.
experiència col·laborant en ells han tingut experiència col·laborant en esdeveniments benèfics, així com fent exhibicions a importants sales de ball i festes de pobles. Maripaz és la mestra de ball per excel·lència de Llosa de Ranes i els seus acompanyats han participat en campionats de ball obtenint nombrosos premis. Amb tots vostès? El grup Més que Ball. tal com havíem anomenat abans, amb un altre dels elements importants de la nostra vida, la il·lusió o la màgia. La persona que ve a continuació ha actuat en grans hotels i teatres de la Comunitat Valenciana, així com algunes intervencions a la televisió. Encara que és molt jove, d'edat, li avalen 10 anys d'experiència. Carlos Barfi. Música.
artistes que havien participat en la primera part. Ells van a interpretar-nos un combinat de temes romàntics coreografiats per una parella de ballarins professionals. Amb tots vostès... Cristina Martínez i Juan Bautista. Està ja. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, your every breath that I take, your every step I make. And I want to say all my love with you, you will always be my endless love. No me ames, que comprendo la mentira que sería. Si tu amor no merezco, no me ames, más quédate otro día. No me ames porque estoy perdido, porque cambia el mundo, porque es el destino. No me ames para estar en tierra, quiero alzar el vuelo con tu gran amor por el azul del cielo. Vivo por ella que me da todo el afecto que le sale. A veces pega de verdad, pero es un puño que no duele. Vivo por ella que me da fuerza, valor y realidad para sentirme un poco vivo. Cómo duele cuando Vivo por falta, ella en un hotel. cómo brilla fuerte y Vivo por alta. ella en
garganta mis penas más negras de espanto. Vivo por ella y nadie más puede vivir dentro de mí. Ella me da la vida, la vivo si está junto a mí. Si está junto a mí. Moltes gràcies. Un dels grups de ballet més representatius de la nostra comunitat no és altre que el ballet Òpera d'Ontinyent. Ole. L'artista que havia a continuació començà als 9 anys cantant en bodes i festes de col·legi, però va ser als 15 anys quan, imitant a Isabel Pantoja, es va presentar a un certamen de copla fent-se la guanyadora davant de 63 artistes. A partir d'aquest moment, ha participat en nombrosos programes de televisió, com Lluvia d'estrelles, Tal como somos o A tu lado. En l'any 2003 va ser finalista en el Festival de Benidorm i en l'any 2007 va participar... Oh, redeu, com estic jo també, eh? Va participar en un homenatge a Concha Piquer al Palau de la Música de València. És que, des de que l'he besat, que ja no sap què diu. Recentment ha sigut la guanyadora del programa de televisió Alma de Copla, transmès per Canal 9 i Radiotelevisió de Castilla-La Manxa. Ella viu a Albacete, però cal dir que se sent una mica valenciana per les nombroses vegades que ha actuat en la nostra terra. Amb tots vostès, és un honor comptar esta nit amb la presència de Magdalena Romero. Es el aire que respiro, es como un sueño escondido, son revuelos de mi tierra
A las puertas de la gloria llegó pastora a llamar y San Pedro emocionado las abrió de par en par. ¿De dónde es usted, señora? De Sevilla, Casina, andaluza y española, gitana, situna. Me llamo Pastora Imperio, Pastora Imperio, pa' lo que guste mandar. Tenía los verdes y los tengo que la mar. Por mucho que rice el rizo, verde será. Y usted que vende, que quiere, que sabía ser, pues verá. Se llevaron una mantilla y una bata hermidona y moviendo los pinrales que perdió el compás. Dicen que si soy antigua y una España trasbocada, y yo me río lo mío de eso de la antigüedad, porque levanto los brazos, me pongo redela, diciendo por lo vaini al que lo quiere escuchar. Como la gira da mora, pastora no tiene edad, como la torre del oro y el palacio de San Telmo, pastora no tiene edad, porque perdí los papeles en una fiesta real entre Isabel y Fernando, en la Granada imperial, y no hay taco ni hermanaque que lo pueda demostrar. Vea que no, que pastora, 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 pastora Imperio, ni tiene ni quiere edad. Que pastora, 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 pastora Imperio, ni tiene ni quiere edad. Vea que no, que pastora, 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 pastora Imperio, ni quiere ni tiene edad, ni quiere ni tiene edad. Quan passa bé? Ai! Ara què? Ara se n'anem i au. Ja. No va. Agafa l'altre. Que això ja s'ha acabat. Espero que ho hagin passat bé. Però no se'n podem anar sense cantar l'Alqueria Blanca, que no? Així, Xavi Enguix, el vostre estimat, bueno, això d'estimat, don Lluís, és cantant, ha fet molts musicals, i ella estarà sin mi, m'ajudarà una miqueta, ¿vale? I vostès també, que se la saben, que jo ho sé. Sí, va. Vinga, música! Pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant. Naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Tornant al niu, creuant tota la plaça, hi ha sol olor
els peus al gat. Pa, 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 para. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Cada fadrí busca una colometa, la fadrina juga a fer-se de rogar. Van els homes al casino, al llavaor les dones o a fer-se-la aixovar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Les campanes toquen missa, canten amb energia, dolçaina i tabac. Vinga tots! Pa, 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 para. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Pa, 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 para. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Podeu ballar vosaltres també. Igual. Al seu se, collons, va! Va! Vinga, tots a ballar, que se n'anem. Ahí, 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 al seu se! No sent les palmes. Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant. Naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Pa, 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 para. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Ens posem en peu per escoltar l'himne amb la veu de Juan Bautista. Per ofrenar noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, ja en el taller, en el camp remoregen, canvis d'amor, himnes de pau. Passa la retxoca, avança en marxa triomfal. Brinden fruites daurades els paradisos de les riberes. Pengen les arrancades, baix les arcades de les palmeres, palmeres són